Per segona vegada amb un any de diferència, Alejandro Sanz va presentar a Cap Roig Sirope, amb una novetat amb el tema Deja que te bese, que Sanz ha gravat amb Marc Anthony. Un tema que va sonar a l'inici acompanyat d'un vídeo on Anthony descriu a Sanz com un artista inigualable. Un Alejandro Sanz amable que va connectar amb el públic des del primer segon i que va destacar el Festival de Cap Roig com un dels més increïbles en els que ha estat. Porque me agrada molt Alejandro Sanz, es el meu cantant preferit. Venimos todos los años, el año pasado estuvimos en los 2 conciertos y este año pues Aquí, uno solo. No sé, veure també espero cançons noves, però també de les antigues, i l'espectacle, llum, so, tot una mica que sigui emocionant. Cuento infinito, amiga mía. Sanz va unir 3 clàssics, Amiga mía, Mi soledad y yo i Si fuera ella. Aquests amb deute amb els seus mestres a qui va homenatjar dedicant la música no se toca a Paco de Lucía. Ens ho hem passat molt bé, hem ballat molt. Canta tan bé y es tan guapo. Ha passado, l'entrada, la sortida... La música, la gente... Sí, els músics boníssims. Genial, super simpàtic i tot el món ha estat de peu, però des de la cançó 1. No era la primera vegada, fa 20 anys que el segueixo, ha acabat la seva gira aquí, malauradament no em vaig poder anar al primer concert de la gira a Barcelona perquè em vaig casar el mateix dia. Lo que es amor, que sabes tú, el horizonte. Te importa así, yo soy Chin-chan, yo soy tu esponja bajo el agua. Des del Latin Jazz de l'Havana al punk urbà de No es lo mismo, sempre sense traicionar els seus orígens en la lírica romàntica amb el Deja que te bese. Un repertori extraordinari on no hi va faltar Corazón partido.